fa uns 7 anys als 5 museus de la ciutat, que és el Museu Arqueològic, el Museu d'Art, el Museu d'Història dels Jueus, el Museu d'Història de la Ciutat i el Museu del Cinema, es van ajuntar, van crear aquesta marca Girona Museus, bàsicament amb l'objectiu de promocionar els museus de la ciutat i de promocionar el patrimoni que conserva. Girona és una ciutat en la qual el patrimoni històric, el patrimoni monumental, és molt evident només de passejar-hi. Però hi ha un altre patrimoni, que és també tan important com aquest, que és aquell que conserven els museus de la ciutat, que són els tresors que no es poden mostrar a peu de carrer, però que conserven aquests museus i que és el que nosaltres volem que els visitants de Girona vegin. Tenim, per exemple, el Museu d'Arqueologia, que està situat en un monestir, el monestir de Sant Pere del Galligans, un monestir romànic preciós del segle XII amb un claustre excepcional, que mostra una exposició de les peces més rellevants de l'arqueologia del que seria de la ciutat de Girona i la regió de Girona. Tenim el Museu d'Història dels Jueus. Vosaltres sabeu que Girona va tenir una comunitat jueva a l'època medieval molt important. Els jueus van estar més de 6 segles a la ciutat i el que vol aquest museu és recuperar aquest vestigi jueu del passat de la ciutat, aquest patrimoni jueu que es pot veure no només visitant els carrers del Call de Girona, sinó també a les peces que conserva el Museu d'Història dels Jueus. El Museu d'Art, que està també en un altre edifici emblemàtic de la ciutat, l'antiga seu episcopal, o concretament dic que les seves col·leccions d'art romànic i d'art gòtic és considerada la tercera col·lecció més important de Catalunya. Per tant, és un museu que podem veure no només l'art medieval, gòtic, de la regió de Girona, sinó també tot l'art creat a la regió de Girona al llarg d'aquests últims 1000 anys. El Museu d'Història de la Ciutat fa un recorregut per totes aquelles etapes històriques i tot aquell patrimoni històric de la ciutat des del Neolític fins a l'època de la Transició, repassant aquelles etapes importants de la nostra història, com la Girona romana, la Girona medieval, la Guerra del Francès o l'època de la Transició. El Museu d'Història de la Ciutat, en ple barri vell de Girona, es troba en un edifici que havia estat un convent caputxí i encara visitant l'exposició permanent podem resseguir algunes de les restes d'aquest convent, com el cementiri o l'assecador. Destacar també que el Museu d'Història de la Ciutat gestiona el refugi antiaeri del Jardí de la Infància, un refugi creat a la Guerra Civil i que forma part també dels espais de la memòria històrica de la ciutat, de la memòria del Memorial Democràtic. I el Museu del Cinema és un museu que proposa als visitants fer un viatge a través de 400 anys de història de les imatges, des de la part més de l'espectacle visual fins a la part més tecnològica, des de les antigues ombres xineses fins a l'arribada del cinema i la televisió. És, per tant, un recorregut per la història de la nostra cultura audiovisual que no comença amb el cinema, sinó que abans del cinema ja hi havia un munt d'espectacles, la Llanterna Màgica, el Mondo Novo, els mateixos teatres d'ombres, que convé saber que són la base de la nostra cultura audiovisual actual.